temperatura aquí és on volem que caigui. Això és direcció. Si ho faig més cap aquí, bueno, faig una mica de tall, vale? Estan aquí, pim-pam, pollets. Per això dèiem de llençar aquesta... I ara què fas? Aquesta fissura que ha fet, i l'hem de seguir amb un tascó. Fantàstic.